Senyories, demanaria guardarem tots un silenci per escoltar la resposta. Quan vostè vulgui. Gràcies, senyor president. Miren, anem a tornar a explicar-ho, anem a ser didàctics amb vostès, perquè ho saps que s'ha de tindre paciència amb vostès. Anem a veure. Primer, que la llei de pressupostos és una llei aprovada per les Corts Valencianes. Això de que el govern elimina partides pressupostàries ho feien vostès, però això s'ha acabat, és una llei de les Corts Valencianes. Punto número uno. Punto número dos. Jo li he estat pegant la volta, senyor Castelló, relaxa's un poquet. Jo li he estat pegant la volta, com és possible que vostès hagin confós els 1.325 milions del pressupost amb els 1.329 milions del fons de suficiència. I jo dic, fins i tot, el número es pareix, això és de veres, eh? Barrio Sésamo. Se sembla el número, però falten 4 milions. No se n'ha donat això? I entonces jo he pensat, per què se li perden els milions al Partit Popular? La mordida. Era la mordida. Era la mordida. I entonces vostès han fet 1.325, 1.329, la mordida. I ja està, perquè a los anales de la història estan passant vostès amb les seues mordides. Sí, gràcies. La mordida del PP, una il·legalitat.